Vaig néixer del silenci. Vaig néixer quan una estrella immensa va exhalar el seu últim sospir. La seva llum es va apagar, però el seu cor va continuar caient cada instant més endins de si mateix, fins que l'espai va aprendre a doblegar-se. No sóc ombra, no sóc foscor, sóc la gravetat portada fins al seu límit. No us crido, no us persegueixo, és el camí de l'espai qui us porta cap a mi. Aquí la llum oblida el seu retorn, aquí el temps canvia de nom i el silenci parla més fort que qualsevol estrella. Veig galàxies dansant al meu voltant, veig estrelles que il·luminen la nit. Jo no puc veure la meva pròpia llum, però puc sentir la música de tot l'univers. Cada òrbita, cada batec, cada fotó que decideix acomiadar-se. No tingueu por, jo també sóc part de la història. Sense mi les galàxies no serien les mateixes. Els seus cors bateguen al ritme de la meva gravetat. Quan una estrella desapareix de la vostra mirada, jo la guardo. Quan la llum deixa de tornar, el temps continua el seu viatge. No sóc el final, sóc una frontera que encara esteu aprenent a comprendre. Potser un dia descobrireu que fins i tot el lloc més fosc, El lloc més fosc pot ajudar a mantenir unida una galàxia sencera i a la jo